Hola a tots, avui parlarem de insertar bandes sonores, músiques, com silenciar pistes i també farem un repàs de les foses, tant per sons com per imatges. Anem a veure, tenim aquí ja un projecte fet, ja té els títols, ja té les transicions, bueno, clar, si el veiem, doncs primer té una imatge que apareix al títol del vídeo, després s'acaba la imatge i comença una transició del vídeo, però la imatge no deixa d'acabar-se bruscament. Podria arrossegar la transició, ara mirem com suavitzar-ho amb les foses. Aquí hi ha el vídeo que es va reproduint, aquí hi ha una altra transició entre vídeos, que una solapa amb l'altra, i després hi ha una última transició final d'aquest vídeo, d'acord? Hi ha una imatge fixa i apareixen uns crèdits, vale? Que van canviar els crèdits. Vale, què ens passa? Els vídeos evidentment tenen so, perquè són tots els vídeos que hem captat. Si el poso... Deseos inolvidables. El espectáculo natural, L'altre, clar, hasta la quan a más sobre he pequeña. fet la fosa perquè els he juntat un vídeo un so solapant l'altre. Llavors el que farem serà, posarem una música i primer taparem tots els sons. Res, molt fàcil, fem un botó dret a sobre, ens anem a volum, el clip sencer, perquè volem tot el clip, i volem nivell 0. Aquí fem el mateix, volum, clip sencer, nivell 0. I ara tots dos vídeos estan silenciats. Aquest ja no se sent i aquest d'aquí tampoc se sent. Vale? Això és un tema que tenim fet. Vale. Què anem a fer? Anem a posar una música. Doncs va, importem una música. Jo tinc una música per aquí. D'acord? Vale, que és aquesta Football Parade. Els highlights estan posats aquí de la música. Jo ara la música aquesta la posaré aquí baix. D'acord? I veuré que dura molt més la cançó que no pas aquest vídeo. D'acord? Per tant, si no ens cap, el que hem de fer és retallar-la. És a dir, suprimeixo, la puc retallar directament des d'aquí o la puc retallar d'aquí. Si ara la vull retallar des d'aquí, perdó, m'aniré fins al final de la cançó i senzillament l'aniré portant cap aquí. Veurem això. Perdó, en revés. Vale. Fins a trobar... Ara ja ens estem apropant i això ens ha de quedar més o menys per aquí. Anem a ampliar el zoom per veure que estigui ben fet. Doncs hem passat. Perfecte. Vale, doncs l'ajustem aquí. Vale, anem a fer la prova a veure com sona. Vale, doncs no sent el vídeo i sent la música. Vale. Molt bé. Ara, als finals, clar, jo l'he tallat aquí on m'ha convingut i per tant la música s'acabarà abruptament. Vale? Anem a ajustar-lo una miqueta més al moment de la imatge. Vale. Llavors, el que faré ara és una fosa de volum. D'acord? El mateix que es feia amb l'Audacity. Faig un botó dret, me'n vaig a volum i quan em poso a sobre d'inici de clip o final de clip, al final de clip doncs puc fer un fos de sortida. El puc fer ràpid o lent. Això és el temps que dona. D'acord? Anem a veure com queda lent. Ens apareix aquesta marqueta d'aquí, que vol dir que a partir d'aquest punt és quan començarà ell a baixar el volum. Anem a escoltar-ho. Ara va baixant. Vale, perfecte. Això ho podem fer tant al principi com al final. Anem a l'inici i fem el mateix, perquè no comenta. Tot i que com que és un inici de cançó, no sé si ens caldrà. Anem a provar-ho. A veure... Bueno, podríem fer-la, Fem una fosa. El mateix, botó dret, volum, volum, a l'inici del clip, fosa d'entrada i el farem ràpida. Això vol dir, ens queda aquí la marqueta, vol dir que aquest tros és el que triga ella en pujar el volum. Vale. Això també se'ns aplica al vídeo. Per tant, aquí, que veiem aquesta imatge, que és una imatge fixa i que de cop començarà un vídeo, doncs podem fer el mateix. Jo el que faré aquí serà botó dret, això és per acabar de polir-ho, i me'n vaig directament a fos al final del clip,
fos al final del clip i el farem, com que és petitet, el farem ràpid. D'acord? Ens començarà aquí. Quin més podem fer de foses? Doncs... A veure, mira, no? Aquí ens passava una cosa similar. Aquí hi havia una transició que feia rotllant aquella amb el nen i aquí ens comença directament la imatge. Llavors ens aplicarem la mateixa idea. Farem una fosa en aquest clip a l'inici del clip i la farem lenta mateixa, ràpida, perdó, d'acord? Per tant, és molt poc temps i si la fem lenta passarem a negre i aquí a poc anirà apareixent. Ho podem fer amb clips també, Jo si vaig al clip i també li puc fer una fosa final de sortida ràpida i a aquest li farem una fosa, aquest és a l'inici, no? A veure, perdoneu, aquest l'hem fet al final i aquest d'aquí la vull fer al principi, a l'inici del clip, fosa d'entrada ràpida. I com que serà com s'acabarà el vídeo, doncs podem fer el mateix. Aquest també li podem fer una fosa al final del clip, de sortida, com que és la final de tot, la podem fer lenta. I aquesta, el mateix. Fosa, final del clip, de sortida ràpida. Vinga. Vale? A veure com queda. Ara apareixerà aquí, a poc, molt bé. Fa un canvi a poc, apareix l'altre i tot s'esvaeix a poc, imatge i so. Bueno, doncs ja ho tenim.